A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Avui també hem de lamentar la mort del creador i director del Museu de l'Ebre de Tortosa, l'arquitecte Joan Antoni Blanc, als 84 anys. El president d'Amics i Amigues de l'Ebre, Marc Marc, l'ha definit com un home íntegre, treballador, brillant, mestre de mestres, molt amic dels seus amics, que trobaran a faltar per les seues reflexions, els seus projectes, la seva saviesa i la seva implicació. L'octubre passat, el Museu de l'Ebre va inaugurar l'última de les seues creacions, l'exposició Possibles, Reversibles i Impossibles.